El Nadal són dies per a estimar a qui t'estima, per a mirar un poc enrere i fer repàs de què vols canviar, què t'ha fet feliç i com intentar ser-ho d'ara endavant. Pot ser que enguany siga diferent, molt diferent. Hem passat un any difícil que ens ha posat a prova, que ens ha fet veure la nostra fragilitat. Hem sabut que hi ha gent imprescindible per a la nostra vida i que abans ens resultava invisible. Persones que crien, cuiden i curen i que han estat en primera línia. També hem sabut que protegir els nostres és abraçar a distància, parlar per una pantalla i guardar-nos els besos que no hem pogut donar. És per això que este Nadal el més important és estar tots a taula, encara que siga a taules diferents, per a que el Nadal següent no falte ningú. T'estime tant que enguany em quedi a casa.